Molt bones, sistèmics, benvinguts a un nou vídeo del nostre canal en el que parlarem d'equacions de la recta, geometria analítica i vectors. En el problema d'avui ens demana que trobem l'equació perpendicular en aquesta recta i que passa pel punt de tall entre aquestes dues. A més, fixeu-vos que ens ho demana en forma contínua, en una equació de la recta en concret. Abans de passar a veure com ho resolem, recordeu, doneu-li like, subscriviu-vos al canal i ara ja sí, anem a resoldre-ho. Primer de tot agafarem la recta que ens dona l'enunciat i recordem que la nostra recta objectiu ha de ser perpendicular en aquesta. La perpendicularitat té a veure amb l'orientació, per tant amb el vector director. El que ens interessarà doncs serà extreure el vector director d'aquesta recta. La tenim de forma general, per tant el vector director no el veiem de forma explícita, però el podrem deduir. El deduirem dels coeficients que acompanyen a la x i a la y. En aquest cas, el 6 i el 3, fixeu-vos, el 3 que va acompanyat de la x és la component y i aquest menys 6 és la component de la x. Fixeu-vos que el vector director serà aquest, però que li hem canviat el signe a un dels dos números, més igual a quin. Podríem haver posat, aquí hem canviat el signe en el 6, però li podríem haver canviat en el 3. Si l'haguéssim canviat en el 3 ens hagués quedat menys 6, menys 3. Tots dos vectors directors són equivalents, en realitat fixeu-vos que un és multiplicar negatiu l'altre. Ens agafarem el 6,3, que és el més simple, sempre positiu, molt millor. A més, ens fixem que el 6,3 és un vector que es podrà simplificar. M'hi fixo que la component x és el doble que la y, per tant, aquí el 6 el puc dividir entre 3 i el 3 el puc dividir entre 3, de manera que aquest vector, si el simplifico, em quedarà el vector 2, 1. De manera que el vector director d'aquesta recta m'agafo el 2, 1. Ara necessito trobar un vector perpendicular en aquest. Com construeixo un vector perpendicular a partir d'un altre? Molt senzill, giro les components, és a dir, l'1 passarà a ser la component x i el 2 passarà a ser la component y, i una altra vegada canvio el signe a una de les dues. És indiferent quina, de manera que en aquest cas podríem escollir canviar-li el signe en l'1, per exemple, i per tant quedaria menys 1, 2. I aquest és el vector director de la meva recta objectiu. Guardarem aquest resultat perquè ara no en tinc prou amb un vector director per definir una recta. Necessito trobar un punt de pas de la recta, que, si ens hi fixem en l'enunciat, serà la intersecció entre les dues rectes següents. Bé, ja tenim el vector director, hem quedat que el guardem. I ara anem a buscar el punt de tall entre les dues rectes que em donava l'enunciat. Per poder trobar punts de tall entre les rectes hauré de resoldre un sistema d'equacions. Això és matemàtica bàsica. Busco el punt on es troben les rectes, per tant és una x i una y que compleixi les dues condicions alhora. Què necessito per poder resoldre un sistema d'equacions? Doncs bé, tenir unes equacions normals i corrents. Aquí fixem-nos que la segona recta ja la tinc de forma explícita, per tant, amb això ja podré anar a resoldre un sistema, però la primera la tinc en equació vectorial. No en tinc prou amb una equació vectorial per poder resoldre un sistema, per tant, primer de tot, el que hauré de fer serà transformar o traspassar la recta número 1 a forma general o forma explícita. Si arribem a la forma explícita, que serà y igual a mx més b, com tenim la segona, fixeu-vos que resoldre el sistema serà molt fàcil. Podem fer una igualació o una reducció. Per tant, primer de tot, anem a passar la primera recta a forma explícita. Primer de tot, em construiré l'equació paramètrica. Recordem que és separar la component x de la component y. La x em queda al 0, més k per 2. El 0 ja no el posem i escric 2k. Per la y quedarà 1 menys 6k. Molt bé, aquesta és l'equació paramètrica. Ara el que faig és aïllar la k a les dues bandes. En la primera em quedarà que k és igual a x dividit entre 2 i de la segona part de l'equació em queda que la k és y menys 1 dividit entre menys 6. Com que, evidentment, k és igual a k, ara aquí faig una igualació i arribo al que diem l'equació contínua de la recta. X dividit entre 2 serà igual a y menys 1 entre menys 6. Això ja s'assembla més a una expressió amb la que jo pugui fer sistema, però vaig a simplificar-la una miqueta abans. Vaig a aïllar la y ara d'aquí.
multiplicarem en creu i em quedarà menys 6x és igual a 2i menys 2, molt de compte amb aquest 2 que hem fet una distributiva, I ja podem passar a aïllar la i, em quedarà menys 6x més 2, dividit entre 2, i fixem-nos que ara simplifico dosos, I em quedarà que la i és menys 3x, menys 3x més 1, dividit entre 1, que ja no l'escric. Molt bé, fixeu-vos, ja tinc l'equació explícita de la primera recta. Ara ja puc passar a resoldre el sistema amb aquesta, que era la primera recta, i ara amb la segona, o posem-li 1 en aquesta i 2 en l'altra, que serà i igual a menys x més 5. Per tant, ara hi ha un sistema d'equacions molt senzill, de primer grau, nivell P4, si voleu. Tinc la i aïllada, per tant, aquí podríem fer una igualació o una reducció. Farem la reducció millor, ens quedarà, si resto aquí les dues equacions, em queda 0 és igual a 2x més 4, i ja trobo ràpidament que la x en aquest cas valdrà menys 2, i si aquesta x la substitueixo ja en qualsevol de les equacions del sistema, obtinc que la i valdrà 7. Si la substituïm a la primera, fixeu-vos, menys 2 més 5, em queda molt fàcil 7. Molt bé, què vol dir això? Aquesta x i aquesta i doncs serà la coordenada del punt de tall. Per tant, diem que el punt de tall entre aquestes dues rectes serà el punt menys 2, 7. I recordem que aquest és el punt de pas de la meva recta. Ja tinc tot el que necessito per construir la meva recta objectiu. Tinc el vector director i tinc el punt de tall. Anem a plantejar, com que tenim un punt de pas i el vector director de la meva recta objectiu, plantejarem l'equació vectorial molt senzilla. xi és igual a el punt de pas més k vegades el vector. Anem a recapitular una miqueta. El vector havíem trobat que era aquest menys 2, havíem vist que era el perpendicular a la recta que em donava l'enunciat, i ara ja construeixo l'equació vectorial de la recta objectiu. Aquesta és la recta que em demana a l'exercici. xi serà igual a punt de pas, menys 2, 7, més k vegades el vector, que és menys 1, 2. L'enunciat ens demanava l'equació contínua. He trobat la vectorial, doncs ara refaig una miqueta el que he fet abans. He de passar de la vectorial a la contínua. Primer de tot, necessitaré construir-me l'equació paramètrica, aquesta de separar les components, és a dir, la x serà igual a menys 2 menys k. Fixeu que aquest menys k surt del menys 1 del vector director, I la i serà 7 més 2k. Aïllo les k's en aquestes dues equacions. Fixeu-vos, on han anat les components del vector, molt de compte, i les del punt. I per la i el mateix. I ara aïllaré la k. Per de les x em quedarà que la k és x menys 2 dividit entre x més 2 dividit entre menys 1, i per la i em quedarà que és i menys 7 dividit entre 2. I tornem a aplicar el mateix que abans, Les k's, evidentment, són el mateix, i em queda x més 2 dividit menys 1 és igual a i menys 7 dividit entre 2. I això ja seria l'equació contínua. Si volem ser una miqueta més elegants, aquest menys 1 del denominador el que farà serà canviar-me el signe del numerador i desapareixerà ja del denominador. Per tant, l'equació contínua escrita de forma una mica més elegant, em quedarà aquest x menys 2 igual a i menys 7 entre 2. Per tant, aquesta és la recta que buscàvem, perpendicular a la primera i que passa pel punt de tall entre les dues rectes que em donava l'enunciat. Molt bé, hem vist que aquest problema té diverses fases. Primer de tot, buscarem el vector director de la recta respecte de la qual hem de buscar el vector perpendicular. Per tant, extrec el vector director, 6, 3, recordeu els coeficients de la x i de la i girats, el puc simplificar, 2, 1. Ara necessito un vector perpendicular en aquest, per tant he de girar els números i canviar-li el signe a un dels dos. M'és igual quin, nosaltres hem decidit el menys 1. Un cop ja tinc aquest vector director, que és el vector director de la recta objectiu, necessito el punt de pas,
Que el punt de pas hem quedat que és la intersecció entre aquestes dues rectes. Per poder trobar el punt de pas i el punt d'intersecció de resoldre el sistema, primer necessito escriure-me-les en explícita o general. Ja resolc el sistema, faig una igualació o una substitució i trobo que la solució és x igual a menys 2 i igual a 7. Aquest és el punt de pas de la recta que jo estic buscant. Ja tinc tot el que necessito, em puc plantejar l'equació vectorial de la meva recta objectiu. Punt de pas, que hem trobat resolent el sistema, i vector director, que he trobat de la primera recta. Ja ho tenim, però l'enunciat ens demanava contínua. Doncs bé, ja dominem com trobar la contínua. Si simplifiquem una miqueta, arribem a aquest resultat superfàcil. I recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.